Melcior, Gaspar i Baltasar. Sigueu benvinguts a Mollet. Heu arribat a la plaça Major dalt d'unes carrosses magnífiques, acompanyats de les nadales cantades pel cor de l'Escola d'Estenat i envoltats de nens i nenes que us acaben de demostrar que us estimen molt. Que avui ha arribat la nit màgica que espereu des de fa dies.